Vull començar excusant-me, en certa manera, perquè sou un bitxo un poc raro, sí, jo soc de ciències, com Josep, soc llicenciat d'informàtica, i vaig estudiar a la Politècnica de València, no he tingut mai ninguna vinculació en la literatura, que un bon dia, cap a l'any 2006, em vaig posar a escriure i vaig començar a publicar alguna cosa. També m'he descobert perquè a part de ciències de ciències soc funcionari. I això fa que tingui un cert... Ho ha sigut a la Generalitat i ho soc a la Jaume I, a l'Estat Jaume I. I això fa que tingui uns comportaments un tant estrany. Per exemple, signar els meus llibres amb un nom en castellà i ficar a les notes biobibliogràfiques que soc de Castelló, perquè això és el que diu el meu DNI. I com ho diu el DNI, és el que trasllada. La realitat és que soc Vicent, tothom me diu Vicent, i soc de Vila-real, que és on he viscut tota la meva vida. A part d'això, la tercera excusa, la tercera confessió que vos he de fer és que no m'agrada parlar dels meus llibres. No m'agrada, i no m'agrada perquè... No perquè no m'agrada comentar com ha creat la història, com l'he escrita, quin raonament hi ha darrere de les pàgines que he traslladat al paper, sinó perquè sent que com la forma en la qual jo parlo del llibre que he escrit no és la mateixa forma, no són les mateixes sensacions les que jo he experimentat que les que espere que experimente el lector quan passa les fulles i tingui aquesta incertesa de saber el que n'hi ha darrere. Jo ja ho sabia, abans de girar la fulla ja sabia el que anava a escriure en ella. Vosaltres, els lectors, no ho sabeu. I això és el que em fa, en certa manera, sentir-me insegur a l'hora de parlar de les novel·les que escric. Però bé, no, han vingut a parlar del llibre i ja no vull excusar-me més. Trataré de parlar del secret del guerrer hongarès. El secret del guerrer hongarès és una novel·la d'aventures que es va publicar ja fa uns anys, l'any 2009, però que va néixer fa molt més temps. Com avui és un dia de parlar de llibres que han començat o que s'han plantejat a partir d'experiències fantasmagòriques o extrasensorials, us contaré que aquesta història comença a escriure fa més de 40 anys, quan era un xiquet, una nit d'estiu, a Ain, un poble meravellós de la serra d'Espadà, on va néixer el meu avi matern. Aquella nit de la qual us parlo, un grapat de xiquets que estàvem després de sopar, a la fresca, a les afores del poble, jugant, xerrant, el que fora, es va fixar que per dalt d'un dels cims que envolten el poble mar en concret, caminava una figura encorbada lentament i que se retallava contra un cel il·luminat per la llum de la lluna, una visió fantasmagòrica, no? Una visió estranya i amb tota certesa fruit de la suggestió col·lectiva d'aquelles nits de contalles i de històries de por narrades a la fosca. Però el ben cert és que aquella visió, fora veritat o mentida, que és possiblement el que va ocórrer, que fora mentida, va inspirar molts anys més tard la història de Miquel de Remsí. Miquel de Remsí és un orfe, un aprenent de templer a la encomana de Gardeny, a Lleida, a qui el seu preceptor encarrega complir una missió un tant estranya. És una missió que té a veure amb l'arribada, quasi 100 anys enrere, d'una princesa hongaresa que arriba a Barcelona amb la intenció de casar-se, el que seria després un dels monarques més poderosos de la cristiandat, i que dona nom a la universitat, el rei Jaume I, òbviament. Per portar a terme la seva tasca, Miquel recorrerà de les terres del regne en un viatge que el porta de perill en perill, de risc en risc. Els espies del rei de França, els sicaris del rei de França, el perseguiran i li donaran tots els mals de cap que puguen. Des de Lleida, on comença la història, Miquel descendís del Segre acompanyant uns rallers que baixen la fusta dels Pirineus fins a la mar per a poder construir barques, voreja l'Ebre fins al castell de Miravet, després es veu tancat a un monestir de clausura, el monestir de Pedra Nova, aplega a visitar un Vila-real que en aquells anys està recent fundat, són principis del segle XIV, i la Rada va fundar a finals, en l'últim quart del segle XIII, i aplega fins a unes valls pròximes que van pertànyer, en el seu temps,
el comte Dionís d'Hongria, un dels nobles, parent de la reina Violant, que la va acompanyar en el seu viatge des d'Estergom a Barcelona. A part d'un viatge, a part de la qüestió física de traslladar-se d'un lloc a l'altre, que fa passar des de Lleida fins a les valls de Beo i Aïm, a la Serra d'Espadà, durant tot Miquel, durant tot aquest trajecte, experimenta també una mena de viatge iniciàtic, en el qual comença a jutjar, ell era un aprenent d'una ordre religiosa, comença a jutjar coses que li semblaven fins al moment inqüestionables. Coneix les altres religions del regne, té companys de religió musulmana i té companys jueus. Es veu forçat a lluitar per la seva vida, troba amics, es perd i finalment també tasta per primera vegada el que és l'amor de la mà d'una jove càtara que porta el nom d'Ermessenda de Belibaster, que és el nom d'un càtar que és conegut i afincat, va estar afincat molt a prop d'ací. I a la fi, l'èxit de tota aquesta missió que emprèn, començant en Lleida, dependrà d'un ésser misteriós i desconegut, un home que va sempre armat en una vella destral de pedra i que s'estima més la foscor i l'humitat de les coves que la claredat i l'escalfor del sol. Un home que quasi mil anys més tard, encara per les nits de l'estiu, espantava els xiquets mentre passejava pels cims de les muntanyes de l'Espadà la nostàlgia que sentia per aquella princesa ja desapareguda molts anys enrere. Això és més o menys el que conta la història. Tampoc vull entrar en més detall en ella perquè és una història d'aventures, un cert misteri, i no vull desbudellar-la tampoc. El que sí que us he de dir és que sobre aquesta història que jo vaig escriure, Onada i Carles Lluch, que va ser la persona que va fer la proposta didàctica, han fet una tasca meravellosa amb quasi 40 activitats diferents. Tenim en compte que la novel·la és una novel·la d'aventures, però de ficció històrica. Això vol dir que jo partís de fets històrics per a crear una ficció al voltant, on se mesclen llocs reals i llocs ficticis, on se mesclen personatges reals i personatges inventats per mi, i que això dona molt de joc a l'hora de plantejar propostes atractives per a l'alumnat. Us he de dir també que en el seu començament la història està contada d'una manera un tant complexa, perquè la primera part va alternant capítols del segle XIV i del segle XIII, però que jo crec que s'entén prou bé, en la història de Miquel, en la història d'aquella princesa hongaresa que va arribar per casar-se en el rei Jaume, i en la segona part ja se fusiona tota la història en una, se lliguen caps i a la fi se descobrís quina era aquesta estranya missió que tenia que complir Miquel de Rossi. Moltes gràcies.